Des de l'any 1964, que la ciutat de Calella no acollia una etapa de la prova ciclista catalana, una etapa en línia que tot apunta que marxarà direcció Pineda, farà el tomb pel Vallès i la tornada al Maresme serà pel port de Collsacreu, Arenys de Munt. El recorregut oficial serà presentat en els propers dies. Durant dos dies, Calella serà, si em permet l'expressió, el centre del ciclisme mundial, perquè serà així, o sigui, la Volta Ciclista a Catalunya forma part de la lliga més important que hi ha de ciclisme, participen els 18 millors equips del món i, per tant, a tot el món, la prova de la Volta Ciclista a Catalunya, la prova del Tour de la Volta, no s'esperarà que surt de Calella. En paraules de l'alcaldessa, la Volta Ciclista a Catalunya és una prova amb un valor afegit en el segell de turisme esportiu que Calella persegueix. Tot suma, diu Candini, per aconseguir generar riquesa per la ciutat. Som una ciutat, per sort, que tenim una planta hotelera potent, que pot donar respostes a diferents esdeveniments, amb un centre comercial també molt important, i, per tant, qualsevol iniciativa, esdeveniment d'aquestes característiques, per nosaltres són esdeveniments que sumen aquesta capacitat de ser anfitrions i, a més, generadors d'un dinamisme econòmic que certament sempre és bo que succeeixi en els municipis, però evidentment més que mai ara en aquestes circumstàncies, diguem, no massa agradoses que està passant al país. Que Calella sigui la seu de l'inici i el final de la primera etapa de la Volta Ciclista tindrà un cost per l'Ajuntament de 40.000 euros.